Amb entrepans de truita per celebrar Dijous Gras i les piles ben carregades, nens i nenes de la ciutat han donat la benvinguda al Carnestoltes. Una festa molt divertida que ens disfressem i diuen algunes coses perquè es disfressin o es posin pijames o coses diferents al col·le. Era un senyor que era una miqueta grassonet i que es deia Carnestoltes. És molt divertit. Jo em disfresso de Senyora Aranya. De Batman. De Payaso. Em disfresso de Vaquera. I em disfresso de Hada. De Xinesa. Heu de posar multes a la policia! 10 hores als profes cada dia! Ja fa uns anys que el Parc de Can Xic acull aquesta festa perquè els més petits de la ciutat participin d'aquesta activitat popular. Es tracta de mantenir aquesta tradició perquè el Carnestoltes està dins de la nostra cultura popular i els nens, si ja de petits comencen a celebrar aquestes festes, podrem mantenir-les gairebé per sempre. La propera cita del Carnestoltes a Viladecans està prevista aquest dissabte. A les 6 de la tarda sortirà la Rua de Disfresses des de l'Avinguda de Llorenç Puig i Tomàs.